Pur espectacle de color i tradició es va viure aquest dissabte 3 d'agost de vesprada als carrers de Benicolet, amb la gran entrada de moros i cristians que no va deixar a ningú indiferent. Una representació teatral que commemora les batalles que es lliuraren durant la Reconquesta, que aquesta menuda localitat, malgrat ser prou jove, ja que la festa va néixer en 1990, s'ha engrandit als últims anys i ja són 7 les filaes participants. A Benicolet, la capitania s'alterna entre cada bàndol i en aquest 2024 l'ostenta la fila mora als Jeques, que van oferir un gran boato sota el lema La batalla del Castell del Xió. Benicolet al segle XIII, una història de valor i resistència, sent Quique Català el seu màxim representant. Tot va començar l'any 1990. Van ser 2 quadrilles i les quadrilles van ser 2 comparses de moros, la comparsa Benculais i la comparsa Alà-Akbar. Es van convoiar i van fer el que és moros, que així no hi havia tradició de moros i cristians. Tot va començar l'any 1990. Benicolet avui en dia és un poble xocotet, però tenim 7 comparses, la veritat. Que són moltes comparses per al que és el poble. Són 7 comparses i jo diria que tots seguim joventut en les comparses. 4 de cristianes i 3 mores. Últimament es nota com la gent, la joventut, al tall que va fent-se major, va apuntant-se a les filaes. Tota la joventut, quan són festeros, i els adolescents, ja quan van fent-se majors, van apuntant-se a unes filaes o altres. I jo crec que és una festa que cada any va més, la veritat. Jo soc de la fila dels xoros. I vos tocarà d'ací poc o quan vos tocarà la capitania? Pues mira, l'any que ve, si tot va bé, l'any que ve seguim la capitania. L'Ajuntament sempre va conjuntament en els festers i en l'Associació de Moros i Cristians. Així en Benicolet l'Associació de Moros i Cristians es diu el Benamic. Benicolet, Associació de Moros i Cristians, que són 2 membres de cada comparsa, que són qui formen l'associació. L'entrada que s'encetaria al carrer Sant Vicent Ferrer per finalitzar al carrer Fra Samuel Prats l'encetaria el bàndol cristià amb la fila Almogàvers, acompanyada per la Unió Musical de Ràfol de Salem. Seguirien les dames marxant amb les peces de la Societat Musical de Benicolet. La fila xoristes amb la Unió Musical Santa Cecília de Barx i les bandoleres amb la Lira Musical de Salem. L'exèrcit de la mitja lluna la composen la fila a la costura amb l'acompanyament de la Unió Musical de Montitxelvo i la fila Pirates amb la Unió Musical de Vilallonga, on les seues membres desfilarien amb aquests impressionants tocats culminats amb una calavera. La Capitania 2024 tancaria tan magnífic espectacle. Benicolet ostenta la capitania un any els moros i l'altre any els cristians. Enguany ostentem en la capitania la fila dels Jeques, que és la capitania moro. Des de l'Ajuntament, dient el meu nom propi, dona les gràcies a tots els moros i els cristians, a totes les associacions, pel treball que fan. Benicolet és un poble xocotet, conforme ha dit abans, i fan un gran esforç per la festa que estan fent, omplin tots els carrers de música, de color, omplin el poble de gent, i també felicite a la fila dels Jeques per el treball que estan fent, per el treball que han fet tot l'any i l'organització que han tingut, i com no al seu capità, el capità de l'any 2024, a Quique Català San Juan. Enhorabona i que disfrute el seu dia. Un dia on els carrers de Benicolet s'omplin de desfilada i història en un ambient extraordinari on participa quasi tot el poble i també molts visitants. Així ha vingut a disfrutar de l'espectacle que ens donen i disfrutar dels amics. Soleu vindre tots els anys? Tots els anys. Després d'això sopar. Vale. I per tu què és millor, l'entrada de moros i cristians de Benicolet o de Castelló Rugat? Totes són boniques, totes tenen el seu. Ben dit. I ara sí, ens endinsem en la capitania oferta per la fila mora als Jeques, on s'homenatja als herois que lluitaren amb valentia en la històrica batalla del Castell del Xió, quan les forces cristianes avançaren per a reprendre els territoris sota domini musulmà. La nostra fila es va fundar l'any 2019
Vam desfilar un any, el del 2010 la vam tenir que parar 2 anys per el Covid i ara vam arrencar més forts que mai. I enguany tenim com a càrrec capitania, em vaig presentar com a capità, tots estàvem d'acord. En la fila som 12 membres, que a mi a nivell personal per a ser 12 membres han fet una capitania superbona. Per a ser 12 persones que estan per enamorar-los de diners és molt bona capitania han fet. Donar les gràcies a tot el poble de Benicolet per tot el que ens han ajudat, tant a mi com a la capitania, com a representant. Estar molt agraït al nostre poble i als 12 membres de la meva comparsa. Abans que la guerra tocara les seues portes, Benicolet era un bulliciós centre de comerç i cultura, representats per les dolçaines Colla, la Vall Blanca, i aquest gran mercat on comerciants venen espècies, teixits i artesania. En l'any fatídic del setge, les dones de Benicolet demostraren una força inquebrantable. No només recolzaren a les seues famílies i mantingueren la comunitat, sinó que també participaren activament en la defensa del castell. Este any crec que és l'any que més gent hi ha hagut. N'hi ha que dir i felicitar sobretot als jeques, és a dir, en el meu cas el meu germà, el seu fill i a tota la comparsa dels jeques que s'ho han currat tot l'any. Han fet moltes activitats i sobretot hem fet poble. En totes les activitats, sopars, esmorzars, curses, hem fet de poble i tot el poble s'ha unit molt. I han fet una capitania molt guai. Esperem que disfruteu tots i des de casa si ho graveu i tot, que es veja. Nosaltres hem eixit enguany com a excepció, com eren els nostres germans, parelles, cosins, hem eixit per a plenar la capitania, les xiques, una esquadra de xiques. La guerra s'apropa i l'almenara encesa ens indica que el perill s'acosta. Les tropes del rei Jaume I comencen a arribar i els cavalls i les banderes de guerra del capità Ladrach són una mostra que el setge al castell és imminent. Amb els camells davant l'esquadra, els homes de Benicolet s'armen per a defensar la seva llar. Amb espases i escuts es concentren al castell del Gio per a defensar-se a les forces de Jaume I. La batalla fou intensa i prolongada. El ballet representa la lluita i l'esperança i sacrifici d'aquells dies, però encara que les forces de l'Adrac lluitaren amb valentia, la superioritat numèrica i de recursos dels cristians finalment prevalgué. El capità Quique Català San Juan, personificant a l'Adrac, apareix majestuós en la seva carrossa i al seu darrere la Societat Musical de Benicolet. Portem 3 bandes. Una banda va en les dones de la fila i algunes xiques que han volgut fer una esquadra. L'altra va en la fila dels jeques, l'oficial, i l'altra va en mi com a capità, darrere la carrossa. Darrere de la carrossa va la banda de Benicolet, entenc. Sí, va la meva banda, que jo soc músic, la volgut que tocaren ells i sobre 60 músics seran, que per ser Benicolet està molt bé. Hi ha alguna marxa moro que has demanat per a l'ocasió, aposta? Pues me l'han regalat, es diu Benicolite, la meva marxa va dedicada a mi, que és el nom antic àrab de Benicolet. I me l'ha fet el meu amic director Pablo, que és el nostre director d'Agullent, molt agraït a ell. Una excel·lent capitania que recorda que l'esperit de resistència i lideratge de l'Adrac mai foren oblidats. Un immillorable aperitiu per a les festes patronals en honor a la Puríssima Concepció, la Divina Aurora i el Santíssim Crist de la Fe. Aprofite per convidar al poble a tots els actes organitzats, espere que siguin de l'agrat i, com no, que disfruten, que passen unes bones festes i res més, bones festes a tots.